Doncs, a veure... Poso així. Avui és... Posarem també el Ramon. Avui és un nou taller en format virtual dels que fem sobre economia circular al món local. Algunes sou habituals d'aquests tallers, algunes us heu apuntat especialment per aquestes dues sessions sobre compra pública circular, que sapigueu que això, que portem ja 3 anys o més, potser una mica més, i tot 4, treballant en temes d'economia circular a la xarxa, que tenim tot de documentació, de guia sobre com incorporar l'economia circular, i que una mica, per tant, el per què fem aquest taller neix justament dels temes, a mesura que hem anat treballant tot el tema del concepte d'economia circular, doncs els temes que teniu aquí darrere meu, el dònut aquest de l'economia circular i els diferents elements que des d'on es pot actuar des del món local en l'economia circular, doncs un és des de la compra pública. I per tant, quan us vam preguntar en un cert moment quins temes us interessaven, ens ho dieu, a part dels temes que hem tractat, com la servitització, el tema de simbiosi industrial, etcètera, doncs un dels temes era la compra pública. Per tant, avui dediquem aquestes dues sessions. Com que veurem com treballem aquestes dues sessions, ara ens ho explicarà el Ramon Ferreny, perquè, com sabeu, aquest cicle d'economia circular i tota l'acció del grup de treball tenim la col·laboració de la Fundació Fòrum Ambiental i a través seu d'Inèdit, que és qui ens modera i ens portarà de la batuta. Doncs una mica, si veiem que hi ha interès per aquest tema continuar-lo més enllà de les dues sessions previstes, doncs ja anirem parlant i ens ho aneu dient, perquè sí que, evidentment, hi ha altres àmbits on pots actuar o no actuar, però, evidentment, comprar coses, l'Ajuntament sempre compra coses. Serveis, productes, i, per tant, és una cosa que no deixarem de fer, malgrat el que pugui passar. Per tant, segur que hi pot haver interès i això ens ho aneu dient per veure possible continuïtat més enllà de les dues sessions. I, a més, hem fet, a diferència d'altres sessions, que sempre ho fem amb dues per no carregar molt al matí, però que les fèiem potser més juntes, aquí hem deixat una separació de 15 dies entre l'avui i la propera, que és el divendres 28 de maig, justament perquè entremig us posarem, no molts, però una miqueta de deures. Una mica de deures, una mica de feina, de pensar i d'aprofitar aquest entremig per pensar coses que ens pugueu explicar a la següent sessió. D'acord? Doncs res, us deixo amb el Ramon, ell ja t'explicarà una mica el contingut d'avui, ens portarà de la mà i anirem fent una mica de dinàmiques entremig per fer-ho més amè. Doncs Ramon, tu mateix. Molt bé, Enric. Gràcies. Bon dia a totes i a tots. Anem a entrar en matèria i, com presentava l'Enric, tractarem a la sessió d'avui i la del proper dia 28 el tema de la compra pública circular, que s'emmarca en aquest cicle de tallers de l'edició 2020-2021. Prèviament hem fet economia col·laborativa i servitització i ara estem entrant en aquestes dues sessions en l'àmbit de la compra pública circular. A la sessió d'avui contem entre vosaltres, els assistents, hi ha persones que ja heu participat prèviament en el cicle de tallers i altres que avui, per l'interès en el tema, s'afegeixen als tallers. Per tant, tenim perspectives noves, tenim noves persones al grup. Benvingudes també a les noves incorporacions. I bàsicament el que veurem durant el dia d'avui, ho teniu ara aquí en aquest ordre del dia, dividirem la sessió en 3 grans blocs. Ara al principi posarem sobre la taula alguns conceptes, alguns elements clau de l'economia circular i la compra pública. Després farem una dinàmica en la que participareu activament, esperem, i després hi haurà un segon bloc sobre passos i estratègies de compra circular. D'acord? La sessió s'espera que acabi puntual a les 11:30 i sabeu que està enregistrada, de manera que si algú per algun motiu ha d'absentar-se, disposarà dels materials dels documents gravats, registrats. Durant tota la sessió us animem moltíssim, us demanem que participeu, que compartiu les vostres inquietuds i experiències i ho podeu fer a través del xat que tenim actiu i també, si escau, podeu demanar torn de paraula i intervenir també de veu. Segurament, com que tothom, d'una manera o altra, pot haver estat vinculat als temes de compra pública, poden sorgir moltes inquietuds de molts tipus diferents. Potser nosaltres avui no tindrem les respostes, però és bo recollir tots aquests dubtes i potser algunes de les coses que surtin avui, les qüestions que tingueu, les podrem digerir en els propers dies i també adreçar a les ponents que tindrem el dia 28, que realment són persones que han tocat de primera mà i han patit els processos de compra-contractació pública. Per tant, tots aquells dubtes i inquietuds que tingueu són molt benvinguts.
Ens hem presentat breument, ens hem vist una mica les cares. Si voleu, la gent que us heu estat afegint, que us afegiu ara, també podeu a través del xat saludar, dir bon dia, dir quin és el vostre perfil o d'on veniu. Us animem una mica a que, tot i que hi hagi una distància i no ens veiem, puguem fer xarxa i puguem identificar les persones que estem avui presents en aquest taller. I dit això, entrem en matèria i anem a parlar del context de la contractació, de la compra pública i l'economia circular. Anem a mirar una mica des de la perspectiva de com l'economia circular i la compra pública es relacionen. Preparant la presentació va sorgir aquesta frase d'aquest document. No sé si coneixeu aquesta guia que parla de compra pública en 8 passos. Teniu en tots els materials, que us compartirà l'Enric el link. Doncs aquesta guia és superinteressant per a aquelles persones que realment s'hagin de remengar i posar-se a fer compra pública circular i parteix d'una frase que teniu aquí en pantalla. Diuen ells: creiem que fer un món millor comença per fer-se millors preguntes quan formulem les nostres demandes. I formular les nostres demandes és el que fem quan comprem. És a dir, quan anem a fer un procés de compra pública, quan anem a fer una contractació pública, estem formulant una demanda. I aquesta demanda ha de donar resposta a unes preguntes que ens fem, a unes necessitats que identifiquem. I és a partir d'aquest punt on realment podem generar un canvi. Qüestionar com estem comprant i pensar de manera estratègica en com podem fer una millor compra, que no només satisfaci la necessitat que tenim, sinó que, a més, contribueixi a una economia més circular, a un planeta més sostenible. Per tant, el tema de la compra pública, i en aquest cas circular, és apassionant i va més enllà d'afegir una clàusula ambiental. Va de repensar com comprem i fer-nos millors preguntes sobre què necessita l'Ajuntament i com pot satisfer les necessitats. Ens podem, per tant, preguntar una mica, per obrir una mica la mira, què passaria si el poder de la compra de l'administració i, evidentment, de la ciutadania, de les empreses, es fes servir per canviar el món? En realitat, aquest és el tema. La demanda pública, el que es gasten les administracions, pot influenciar els models de producció i consum i pot potenciar la innovació i la sostenibilitat. Si recordeu, hem vist en diversos moments en el cicle de tallers que gran part de l'economia circular consisteix en repensar com funciona l'economia, repensar com produïm i consumim i innovar. De fet, esperem que hi hagi aquest procés de transformació d'una economia lineal a una circular i sovint s'espera que les empreses canvien el xip i repensin com produeixen, com fabriquen, com consumeixen, que repensin fins i tot el seu model de negoci. Esperem, per exemple, des de l'àmbit de promoció econòmica d'un ajuntament, que les empreses es plantegin servititzar-se. Esperem també que hi hagi nous models de consum col·laboratiu. També esperem que la ciutadania canviï la manera en què consumeix i canviï els seus hàbits de consum. Doncs, lògicament, l'administració també té aquest repte d'afrontar com repensar i com innovar en la compra pública. I això és un procés, és un camí. És a dir, és un camí que ja venim fent, és a dir, no partim de zero ni molt menys. Fa molts anys que s'està fent compra pública verda, compra pública responsable, i el que farem avui és anar una miqueta més enllà i parlar de la compra pública circular. Ja anticipem que gran part de la qüestió serà en repensar com es compra i promoure la innovació perquè hi hagi solucions realment circulars. I això és important perquè la contractació pública té un pes econòmic gran, molt rellevant. No sé si algú a través del xat s'atreveix a dir quin percentatge del consum a Europa representa la contractació pública. És a dir, els diners que es gasten en contractació pública, quin percentatge del producte interior brut europeu representa? Probablement algunes persones haureu vist aquesta dada, aquesta cita. I en Josep ha estat molt ràpid i ha dit que s'estima un 20% del producte interior brut i, efectivament, aquesta dada és una d'aquelles que ha circulat moltíssim. La Comissió Europea estima que prop del 20% del producte interior brut, aquest gran volum econòmic, és l'equivalent al que es gasta a l'administració pública de tots els nivells a nivell europeu. Per tant, és una part molt important. Si aquest 20% del producte interior brut, aquest import econòmic gran, es dirigeix a potenciar models innovadors, a potenciar solucions d'economia circular, doncs això realment pot transformar
pot transformar l'economia i donar una empenta perquè sabeu que l'economia actual encara és molt lineal. Estem al voltant del 10% només de nivell de circularitat. O sigui, tenim molt camí per recórrer. Teniu aquí també en pantalla altres dades. A nivell espanyol, l'Oficina Independent de Regulació i Supervisió de la Contractació estima, en el cas d'Espanya, que és un 10% del PIB equivalent o un 23% de la despesa pública. En el cas de la Generalitat de Catalunya, s'estima que el 40% del pressupost de la Generalitat correspon a compres i contractacions. Sigui quin sigui el número exacte, l'important és que estem parlant d'un pes econòmic molt rellevant. I això fa que cada vegada més hi hagi més exigència sobre la contractació i que pugueu sentir en ocasions una pressió important a l'executar, a l'exercir aquest procés de compra pública pel volum de la despesa que suposa i per la funció que s'espera de la contractació pública. En el primer taller, abans l'Enric deia que feia anys que estàvem ja en aquests cicles de tallers. El primer taller del cicle va ser el 25 d'abril del 2017, per tant ja fa uns quants anys. Vam posar sobre la taula aquesta definició de l'economia circular i verda. Model econòmic orientat a l'assoliment de sistemes de producció i consum més eficients i resilients, que preservin els recursos dins d'un cicle continu i n'optimitzin el seu valor. Això és una diapositiva que vam veure en l'abril del 2017 i que ja ressaltàvem aquest aspecte de l'assoliment de sistemes de producció i consum incorporant tota la cadena de valor. I aquí és on l'administració té un paper important, com a consumidor, com a demandant de solucions que a través de la compra i la contractació pública pretén satisfer. L'administració pública, per tant, com a consumidora, té al seu abast un instrument important per transformar l'economia. I la mateixa llei vigent de contractes del sector públic, la llei 9/2017, recull ja aquest paper de la contractació pública com un instrument que ens permet aconseguir els objectius de desenvolupament sostenible que assumim a nivell europeu. Per tant, la compra pública és un instrument que ens permetrà impulsar l'economia circular. Suposo que per les persones que us heu barallat amb la compra pública esteu ja familiaritzades amb la llei del 9/2017 de contractes del sector públic, llei que va entrar en vigor al març del 2018. Per tant, estem ara al 2021, fa 3 anys que aquesta llei està en vigor. La llei també s'ha anat complementant i desenvolupant amb altres lleis que entren en certs detalls, com la protecció de dades, i us facilitem aquí alguns links perquè qui li interessi amb calma pot després investigar una miqueta més i anar més al detall. I us recomanem aquest blog molt interessant en què s'aprofundeix en temes de contractació del sector públic, on trobeu preguntes i respostes habituals i on hi ha una bústia que podeu fer servir per adreçar qüestions. Per tant, aquí teniu uns quants links que us poden ser d'utilitat si voleu aprofundir en el marc normatiu. Un marc normatiu que no està aïllat, sinó que va en línia cap a les diferents estratègies que existeixen actualment a nivell estatal i europeu. Sabeu que hi ha un pla d'acció de l'economia circular que es va llançar al desembre del 2015 i que marca el rumb d'Europa cap a una economia circular i ja en aquest pla apareix la contractació pública verda com una eina fonamental. També el Pla d'Inversions del 2020 per a una Europa sostenible, vinculat al Pacte Verd Europeu que tant es parla, disposa que la Comissió Europea marcarà criteris i objectius obligatoris en la contractació pública. Per tant, això anirà a més, no a menys. I l'Estratègia Nacional de Contractació Pública a nivell espanyol, que ha creat aquest instrument, aquest òrgan, l'Oficina Independent, ha de tenir també un paper en impulsar la compra pública verda i circular, en aquest cas a Espanya. Per tant, la tendència és clara. El model de compra, de contractació pública, ha de seguir evolucionant i cada cop hi ha més instruments. L'instrument principal o el marc principal, com sabeu, a nivell estatal és la llei de contractes del sector públic. I aquesta llei suposa un abans i un després, ja que introdueix una sèrie d'elements importants que ajuden a potenciar la compra pública circular, sostenible, verda. Després entrarem en aquest tema dels noms, perquè rep molts noms, però al final estem parlant de conceptes que van molt lligats. Quins són els 4 principals elements de les polítiques de la llei actual de contractació pública? En primer lloc, l'ús estratègic de la contractació. És a dir, l'acció de comprar i contractar té una vessant també estratègica com a administració pública. En segon lloc, els criteris ambientals i socials que s'han d'incorporar en tot el procés. En tercer, la relació qualitat-preu, i no només el preu.
I en quart lloc, la innovació. No per ordre d'importància, però són 4 pilars fonamentals de la llei actual de contractes del sector públic. Ara els veurem una miqueta més en detall. En primer lloc, sobre l'ús estratègic de la contractació. Es parla de que una finalitat de la contractació és la contractació estratègica. Contractació estratègica és un terme que potser per alguns és conegut, per altres no, però és important recalcar. És una manera de fer polítiques. Es parla de que quan comprem ho hem de fer per cobrir les necessitats que tinguem com a administració, però també les demandes de la societat. Quan comprem, ho hem de fer servir com un instrument per aconseguir que anem cap a un model més sostenible, un model més circular, per aconseguir un creixement intel·ligent i innovador. Per tant, és una inversió, no és una despesa només. Evidentment, és una despesa en quant a que gastem uns diners per aconseguir un resultat, per comprar uns productes o contractar uns serveis. Però s'ha d'entendre com una inversió per potenciar en el mercat unes solucions, uns proveïdors, uns productes que realment ens portin cap a un creixement intel·ligent, sostenible i innovador. Per tant, és una contractació estratègica que s'ha d'alinear amb la resta de polítiques que existeixin i que alhora que satisfem una necessitat que tinguem, vagi sumant i vagi avançant, permetent avançar cap a aquests objectius i aquestes demandes de la societat. Per tant, la compra pública estratègica, més enllà de satisfer una necessitat, que pot ser disposar d'uns ordenadors, comprar uns vehicles, disposar d'una rehabilitació d'un edifici, construir el parc d'habitatges, més enllà d'aquesta necessitat que tenim identificada, també ha de contribuir a la sostenibilitat i la circularitat. I això és un element que d'entrada s'estableix en la nova llei. Per tant, hem d'impulsar aquesta vessant estratègica en qualsevol acció de compra que fem. En segon lloc, un dels segons pilars de la llei de 9/2017 és la incorporació de criteris ambientals i socials. En la normativa es parla de mesures de responsabilitat social, però dins d'aquest terme hi ha mesures ambientals, socials i també laborals. I es poden incorporar a diferents punts. Des de l'objecte del contracte, vol dir comprar 20 ordenadors, això pot ser l'objecte d'un contracte, els requisits de solvència d'aquelles entitats, organitzacions, empreses que s'hi puguin presentar, els criteris de valoració de com es valoraran les ofertes i les condicions d'execució en quant a com s'executarà, es proporcionarà el producte o el servei. Per tant, hi ha diferents nivells i és important identificar en quin nivell és més adequat incorporar cada tipus de criteri ambiental o social. En tercer lloc, la relació qualitat-preu és el tercer pilar i, bàsicament, en resum, la llei pretén que oblidem el criteri al millor preu. És a dir, pretén que ens oblidem de la idea de el més barat és a qui contractem, perquè en realitat el més barat potser no contribueix a aquesta visió estratègica en la que s'ha de potenciar solucions, productes, proveïdors, serveis que portin cap a un model més sostenible, més net, més innovador, més circular. Per tant, ens oblidem del millor preu i hem d'avançar cap a la relació qualitat-preu. Qualitat-preu vol dir que combinarem el criteri econòmic amb altres criteris qualitatius, que poden ser criteris socials, ambientals, laborals. I això realment, a l'hora de desgranar-ho, hi ha molt material aquí dins. Quan parlem de preu, el cost, no només podem fer referència al cost d'adquisició, és a dir, comprar aquell moble ens costa X euros, sinó que hauríem d'avançar cap a una visió de cicle de vida. No només el que costa la compra, sinó el que ens costarà mantenir-ho, el que ens costarà en el seu fi de vida. És el que s'anomena els costos de cicle de vida, o life cycle costing en anglès, i que permet tindre una visió més àmplia de les despeses reals que tindrem al contractar un producte o un servei o un altre. Això, per exemple, és molt evident amb exemples com si contractem un tema de jardineria. Tu pots pensar en el cost que pugui tenir el que és plantar, reparar o habilitar aquell jardí, aquell parc i plantar els arbres i les plantes que correspongui, però amb una visió de cicle de vida també ens interessa saber si necessitaran més o menys aigua per ser regades, si s'hauran d'invertir més recursos en manteniment d'aquell espai. Per tant, amb una visió de cicle de vida podem tindre unes mires més àmplies i buscar aquelles solucions que realment siguin més eficients, que ens portin a un millor ús dels recursos. I això es pot arribar a extendre encara més enllà afegint en aquest criteri econòmic les externalitats ambientals. Externalitats ambientals vol dir posar valor econòmic
i això no és gens fàcil, els impactes ambientals. Per tant, si un proveïdor amb aquell servei que dona té unes emissions de CO2 i un altre en té unes altres, és posar-li un valor econòmic en aquestes emissions. En el cas del CO2 pot arribar a ser relativament fàcil, doncs ja els mercats de carboni ens permeten veure quin és el cost associat a cada tona de CO2, però això ho podem allargar, extendre a altres tipus d'aspectes ambientals. Per tant, el criteri econòmic és un element que pot donar molt joc i que amb prou feines s'està començant a explorar en termes de costos de cicle de vida i, sobretot, en termes d'externalitats ambientals. D'alguna manera, si només mirem el preu de compra, és com si només veiéssim la punta de l'iceberg. Veiem la part en què veiem la primera despesa, la de comprar un producte, però potser hi ha uns altres costos ocults que poden ser tant o més rellevants que aquest cost inicial, que poden ser del manteniment, de l'operació d'aquell producte, de la seva reparació i de la gestió final del residu, que al cap i a la fi ens hem de responsabilitzar d'allò fins al seu fi de vida i pot tenir també unes despeses importants. També despeses de formació, d'acompanyament a l'organització perquè utilitzin aquell producte. Per tant, és important tenir aquesta visió àmplia per tal que contractem allò que realment sigui més eficient, més intel·ligent. Un altre exemple d'això és que a vegades es parla que algunes solucions més sostenibles, més duradores, més ambientalment responsables, poden tindre un preu de compra més alt que un producte estàndard. Però després potser en la fase d'ús, en la fase dels costos de la gestió del residu, poden ser més econòmiques perquè s'ha fet un disseny més durable, perquè s'ha pensat, s'ha invertit i innovat en els materials. Pel motiu que sigui, al final és important tindre aquesta visió de cicle de vida. Si no, per exemple, en el sector de la il·luminació, no compraríem LEDs perquè els LEDs són més cars que els fluorescents. En canvi, ho fem perquè sabem que en la vida útil, durant l'ús, ens suposarà un estalvi en termes de costos energètics i, per tant, una reducció de costos i d'impactes ambientals. El tema dels costos del cicle de vida, potser ho haureu vist en algun document que es parla del cost total de la propietat o de l'ús. Bàsicament és aquesta idea de mesurar, d'identificar què ens costarà allò, no només quan ho comprem, sinó durant tota la seva vida útil. I això realment és molt important, per exemple, en aquells productes que requereixen energia en el seu funcionament o en edificis i infraestructures, ja que una cosa és la construcció d'aquell edifici i una altra és el manteniment, la climatització, l'ús energètic, la demanda energètica que pugui tindre un edifici o un altre. I finalment el quart pilar és la innovació. Entesa en un sentit molt ampli, la llei 9/2017 promou la innovació i ho fa a través d'introduir flexibilitat o variants en els contractes. És a dir, a través de promoure que quan es defineixi l'objecte del contracte, que és el que vull comprar, es busqui la manera de no donar una solució única i indicar el resultat que es vol aconseguir. És a dir, no es tracta de dir vull 10 ordenadors, sinó potser vull una solució informàtica a llarg termini. És un canvi total en la contractació que es defineix des de l'objecte del contracte. Introduir variants en el contracte permet que la innovació permei en els plecs i que realment busquem i potenciem solucions més innovadores. I per fer això, per innovar, el marc contempla una eina molt útil com són les consultes preliminars al mercat, que serveixen per establir un diàleg amb el mercat, amb els proveïdors, que hi pugui haver per tal d'innovar i buscar de quina manera podem, amb la contractació, promoure solucions que potser no existeixen actualment encara. Per tant, en resum, la llei 9/2017, en vigor des del 2018, té 4 grans pilars que estableixen una base important per impulsar una compra encara més verda, encara més responsable, encara més sostenible i circular, que són l'ús estratègic de la contractació, no només satisfer la necessitat immediata d'aquella administració, sinó pensar en com contribueix a les demandes de la societat, a les polítiques en curs, criteris ambientals i socials a diferents nivells, des de l'objecte fins a les clàusules, relació qualitat-preu, no només el preu més barat, sinó afegir criteris qualitatius, ambientals, socials, i en quant a preu, ampliar la visió de cicle de vida i fins i tot externalitats ambientals, i la innovació, per tal de promoure solucions noves i fer que permei noves solucions en els plecs de compra. Això es fa principalment orientant la contractació no cap a satisfer
una especificació tècnica per a un producte, sinó cap a buscar una funció o un resultat. I deixar que el mercat busqui la millor manera d'aconseguir aquella solució o aquella necessitat. Si teniu preguntes, que segur que en teniu en la vostra ment sobre el que estem parlant, no deixeu d'escriure-les al xat. La propera sessió, el dia 28 de maig, potser alguns dels temes que avui hem passat en la superfície, com poden ser els costos del cicle de vida, els podrem tractar amb més profunditat. Per tant, no dubteu a compartir, ara que esteu aquí i esteu escoltant el que estem parlant, d'apuntar aquells dubtes que tinguem. Probablement no els podrem resoldre avui, però està bé que els feu notar i que els tinguem presents. Ramon, puc fer una pregunta rapideta? Sí, endavant, Joana. Qui has dit o sigui, la font de les dades aquelles del 10 al 23% de la despesa pública, de la contractació pública, etc., d'on sortien aquelles dades? Ho dic per poder-ho defensar. La de 20%, després hi haurà les referències més endavant. Quan arribi el moment ho recordo, Joana, però és la Comissió Europea. Doncs ja està. Comissió Europea, tot això, tot el que has dit. Tot no, allí hi ha 3 fonts, Generalitat, Comissió Europea i Oirescon. Però la del 20%, que és com la que és més habitual, és Comissió Europea. I la tercera que has dit era? Oirescon. Oirescon és l'oficina espanyola que s'encarrega de supervisar la contractació pública. Ok, això era el que necessitava. Gràcies. De res. Llavors, estem parlant que hi ha un marc normatiu vigent des del 2017, per tant ja porta 3 anys des del 2018 vigent, i porta, per tant, 3 anys en curs, i aquí ens hem preguntat, doncs, en quin punt estem actualment. És a dir, s'ha notat que ha canviat el marc, estem aprofitant el potencial de la contractació pública, quina ha estat l'evolució en els darrers anys en la incorporació de criteris o clàusules socials, ambientals. Per respondre a aquesta pregunta, és interessant el document que publica la Generalitat, on analitza, a través de diferents indicadors, com s'incorporen clàusules ambientals en la contractació pública a Catalunya. Teniu el link en aquest document i, bàsicament, el document repassa com ha evolucionat en nombre de contractes i en import la presència de clàusules ambientals i o socials. I us llanço una pregunta per veure una mica la vostra intuïció, què us diu. Fins al moment estem incorporant més clàusules ambientals o socials en la contractació pública? Quina és la vostra sensació o intuïció? Podeu respondre al xat, si voleu. De moment, les respostes diuen socials i la resposta correcta és socials. En aquesta infografia, en aquesta imatge, després venien 2 amb ambientals, Laura i Laura, quasi, 50% de probabilitat d'encertar. En aquest cas, el 2019, que són les dades més recents disponibles a nivell de contractació a Catalunya, s'estima que el 35% dels contractes adjudicats durant l'any 2019 incorporen clàusules ambientals, és a dir, 1 de cada 3, i que un 63% incorpora clàusules socials. Serien aproximadament 2 de cada 3. Per tant, a data d'avui, d'alguna manera, els criteris socials estan sent més presents que els ambientals. Per tant, un 35% dels contractes del 2019 a Catalunya a nivell de Generalitat i els seus departaments inclouen clàusules ambientals. De fet, els que tenen més import, els més grans, per tant, són aquells on és més present els criteris ambientals i s'observa com hi ha hagut un increment en els darrers anys. Aquest gràfic parla per si sol. Aquest percentatge que teniu aquí és el nombre d'adjudicacions que incorporen clàusules ambientals, que a partir del 2017 fa una despega amb força i situa actualment cap a aquests percentatges al voltant del 35%. Això és en nombre de contractes, per tant, es nota molt la incidència de la llei del 2017. Molt, però potser no suficientment, perquè el marc actual estableix l'obligatorietat, per exemple, d'incorporar una clàusula ambiental o social en les condicions d'execució i promou la contractació estratègica i la inclusió d'aquest tipus de criteris. Per tant, hem avançat molt i s'espera que això segueixi augmentant.
Si mirem en termes d'import, és a dir, no el número de contractes, sinó el volum econòmic, veiem també aquest salt, però en aquest cas hi ha un estancament al 18 respecte al 19. Estem en percentatges semblants, però del 19 al 18 no s'observa un increment. Això, evidentment, pot estar influenciat per grans contractes que hi puguin haver en un any o un altre, ja que el volum contractat no és el mateix cada any i depèn de molts factors, però la tendència és a l'alça, tot i que hi ha un marge important de creixement. No entrarem ara en detall, però us ho compartim també en la presentació, on podeu xafardejar una miqueta més amb els departaments o els òrgans que contracten amb clàusules ambientals, amb quina proporció, en diferents anys, això és el 2015 i això és el 2019, però sapigueu que a la pàgina web realment podeu aprofundir, filtrar i xafardejar més, en aquest cas, a la contractació pública per part de la Generalitat i els departaments adscrits. Per tant, aquestes no són dades de compra local als municipis, sinó dades a nivell de Generalitat als seus departaments i ens. D'alguna manera, estem veient que, tot i que hi ha hagut una evolució, els criteris ambientals encara s'estan infrautilitzant, tot i que el marc legal els empara. I això, en realitat, es pot explicar perquè encara hi ha dificultats, hi ha dubtes, per exemple, en definir criteris d'adjudicació relacionats amb el cicle de vida, perquè no és automàtic per a res. També identificant quins són aquells criteris ecològics ambientals que són importants. I, finalment, en trobar la relació de les clàusules amb l'objecte del contracte. És a dir, en poder justificar per què aquelles clàusules s'incorporen i com es relacionen amb l'objecte del contracte. Perquè en moltes ocasions ens trobem en què aquelles entitats, aquelles persones més valentes que intenten innovar en la compra, a vegades no són capaces de demostrar o el sistema judicial no és capaç d'entendre la relació d'algunes clàusules ambientals o criteris amb l'objecte del contracte. Això ens pot passar, per exemple, quan parlem d'aspectes o clàusules de territorialitat, quan es busca potenciar, per exemple, una economia de proximitat i això pot entrar en conflicte amb la lliure concurrència. Per tant, tot i que conceptualment crec que tothom està alineat en que hem d'avançar cap aquí, a la pràctica hi ha força barreres. Per animar-nos hem d'entendre que la compra pública és un camí i potser no ho farem perfecte, potser farem tímids passos, però la qüestió és que hem de seguir avançant en aquest camí i a poc anar canviant els engranatges que fan la compra pública. Finalment, i abans de la part de dinàmica en la que us proposem un exercici, repassarem breument una mica els molts conceptes que es fan servir al voltant de la compra pública i, en aquest cas, la compra pública circular. Es parla de diferents termes. Parlem de contractació estratègica, compra responsable, compra sostenible, compra socialment responsable, compra ètica, verda, contractació ecològica, compra circular. Al final són molts termes, però el primer missatge és que estan tots sota un mateix paraigües. Només que l'adjectiu que li donem al terme compra o contractació pot tenir connotacions en quant a l'ambició, als objectius o l'abast. Per tant, potser tenim uns termes, que són aquests en groc, que són més marc, són els més amplis, contractació estratègica, entesa com la compra és una acció estratègica per aconseguir les demandes de la societat, compra sostenible, cap a potenciar en sentit ampli la sostenibilitat, i en aquest cas podrien ser tots els objectius de desenvolupament sostenible, compra responsable com una acció de responsabilitat, però que va lligada també a aspectes ambientals i socials, i després tenim aquests termes d'aquí que tenen un focus més social i aquests termes d'aquí que tenen un focus més ambiental. Potser quan parlem de compra circular, per acotar a què ens referim, s'al·ludeix a integrar principis de l'economia circular. Principis de l'economia circular es pot entendre en sentit molt ampli. En tallers previs hem vist com una manera d'entendre quins són els principis de l'economia circular es pot resumir amb aquests 7 elements clau, que són tot allò que sigui prioritzar recursos renovables, tot el que sigui preservar els productes, les infraestructures i fer-los durables, tot el que sigui entendre el residu com un recurs, són elements claus de l'economia circular. Tot el que sigui dissenyar i pensar pel futur, per tant, contractem pensant en els costos, per exemple, que tindrà allò al llarg de la seva vida útil, com es repararà, com es gestionarà el fi de vida, repensar els models de negoci i, per tant, promoure noves solucions en el mercat, col·laboració per crear un valor compartit i també tecnologies digitals, en aquest cas que ens poden servir, per exemple, per monitoritzar l'actuació ambiental d'un contracte.
Per tant, aquests, segons, en aquest cas, Circular Economy, són els 7 principis clau de l'economia circular. En podríem trobar d'altres, però d'alguna manera tota aquella compra pública que s'alineï amb aquests elements podria ser el que anomenem compra pública circular. Alguns autors filen més prim i fan una referència a que tot producte que es compri amb una compra circular ha d'incorporar estratègies de manteniment i de retorn al seu fi de vida, de manera que es pugui tornar a introduir al cicle. Això és part de l'economia circular, és lògic, però diria que d'alguna manera més àmplia també hi ha altres elements que poden formar part del concepte de l'economia circular. Al final, tot allò que aporti o que contribueixi cap al que tenim ara en pantalla, cap a aquestes idees, aquests 7 principis, estaria sota el marc de l'economia circular. Josep Vives, sobre la pregunta que fas en el xat, la guardem i la traslladarem, si et sembla, la setmana vinent, no l'altra, a l'Anna Ciutat, jurista i una de les ponents que després us presentarem, que segurament ens podrà aportar llum en aquest tema de les litigacions de les empreses i els tribunals. Finalment, en relació als conceptes, veieu que hi ha molts noms, compra verda i compra circular és el mateix? És una pregunta que ens podem fer. Jo diria, no ens tornem bojos amb la nomenclatura perquè aquests termes tenen molt més en comú que diferències i van moltes vegades de la mà. Per tant, no ens hem de preocupar tant de si estem fent compra pública o compra pública verda o compra circular, ja que s'assemblen més del que els diferencia. Només que en alguns casos l'orientació és diferent i ho veurem després quan parlem de la compra circular, ja que posa molt accent en la innovació i en la funció i no el producte. Ho veurem després. 3 elements importants per impulsar la compra circular, 3 idees clau, jo crec, del que avui veurem, són que quan parlem de compra circular, i això és algo diferencial respecte a les altres definicions, ens hem de focalitzar en la mesura del possible en serveis en lloc de productes. I dic en la mesura del possible perquè no sempre és possible. En segon lloc, hem de posar l'accent o el focus també en el disseny, l'ús i el fi de vida dels productes. És a dir, tota aquesta visió de cicle de vida. No és només comprar productes amb material reciclat. Es posa molt l'accent en pensar en la gestió i el fi de vida d'aquests productes perquè després es puguin reparar, reutilitzar o remanufacturar. I tercer, molt important, l'impuls de la compra circular passa per un diàleg amb el mercat perquè es promoguin solucions innovadores. Recordeu que hem dit moltes vegades, per transformar realment l'economia cap a un model circular no podem fer el mateix que hem estat fent fins ara. Hem de repensar com funciona tot. I, per tant, la innovació és clau. Doncs també ho és en la compra pública circular. El component d'innovació, el pes de la innovació, és més gran, seria més gran potser que amb els paraigües dels altres tipus de compra o contractació ecològica, per exemple, on potser es posa més l'accent en criteris ambientals, però no en aquesta innovació per potenciar noves solucions al mercat. I, finalment, objectius de la compra pública circular. Ha de garantir que l'administració té un bon comportament ambiental i reduir els seus impactes. Ha de promoure l'ecoinnovació i la transformació del mercat. I ha de donar suport, i això està lligat amb la contractació estratègica, a altres polítiques i instruments que comparteixin aquests objectius. És a dir, no és només satisfer una necessitat que tinguem, sinó que, sota el paraigües de la contractació estratègica, ha de donar suport a altres polítiques. Si el govern té una política de canvi climàtic, qualsevol acció de compra pública també ha d'anar orientada a aquesta política de compra de canvi climàtic. Dic canvi climàtic com un exemple d'un tema d'actualitat, però d'alguna manera hem de donar suport a través de la compra a qualsevol altra política o instrument que sigui vigent i que comparteixi els objectius de transformar l'economia. Fins aquí la primera càpsula, la primera part de conceptes, on hem vist la importància de la compra pública, el poder de la compra pública com a instrument per transformar l'economia i sota una visió estratègica per impulsar les polítiques que ens portin cap a la sostenibilitat. Hem vist la Llei 9/2017 i els seus grans 4 pilars i, tot i que hi hagi molts termes diferents, al final estem parlant d'utilitzar la compra per avançar cap a un model més responsable o més sostenible, posant l'accent en la compra pública circular en innovació, serveis i cicle de vida. Serien com els 3 elements principals.
No sé si hi ha alguna pregunta sobre el que hem parlat fins ara. Si voleu, les podeu compartir en el xat. La pregunta del Josep Vives suggereixo que la guardem per d'aquí 2 setmanes perquè podrem donar-hi una resposta millor. Alguna pregunta? Aclaparades, tots en plan, uau. Sí, no sé si he anat massa accelerat, espero que us hagi entès. No. D'acord. Jo només, com a resum, una cosa important, és a dir, l'administració tenim una inèrcia brutal que costa molt canviar. La llei de contractes, qui hagi fet una mica de contractació i domineu una mica el tema de contractació, és un canvi perquè no és una voluntat espanyola, és a dir, ve d'una directiva europea que s'havia de transposar sí o sí. Vull dir, no és una cosa de dir, ara ens hem tornat tots de cop moderns. Però és que, clar, veníem d'una llei de contractes i d'una crisi econòmica, aquesta no, l'anterior, on tots recordem que tot era pràcticament, si no subhasta, tot anava a preu, i els criteris de valoració ens obligava tots plegats a 70-80% a preu, no? I clar, aquest canvi de rumb tan fort, doncs encara hi ha inèrcies. Sobretot ho dic en contractes d'aquells que són de llarga durada, que ara, quan toca renovar-los, ja el plec anterior no serveix per res, perquè estem en un altre paradigma, diguéssim, i per tant, no dic començar de zero, però sí que no serveix només dir, bueno, anem a agafar el plec anterior, fem 4 retoques i amb això ja fem el nou contracte, perquè estem en un... No només sigui o no circular, sinó que la llei de contractes és un canvi, això heu de tenir-ho clar, i us he compartit un document justament de la Diputació de contractació, no de medi ambient, on això ja està entomat, i per tant, aquell interventor, aquell departament de contractació vostre, encara us digui, no, això només podem anar a preu, escolti, deixis la llei de contractes bé perquè no ho estem aplicant potser, però ho dic clarament que ja no és això. I potser en l'articulat no queda clar, però si llegiu els antecedents i la justificació de la llei, és claríssim de dir, això ja no pot ser que anem només a preu. I el concepte de qualitat-preu, que és molt ampli, però que encara estigui amb a preu i objectiu, totalment objectiu, quantitatiu i només a preu, aquí és dir, escolti, no, llei, ara, després veurem com ho apliquem, i aquí està la dificultat dels conceptes d'avui, però vull dir que jo crec que el canvi va ser, quan la llegies ja ho veies que hi havia un canvi, i ara en l'aplicació ja sabeu que això ja està canviant i encara falten peces per poder-ho fer, encara no està tot complet. Però bé, que tingueu clar que si algú encara us diu no, escolti, està vostè a la llei del 2011 o la de no sé quin any, però la del 2000... l'última no està vostè, i per tant que tingueu clar això i que la perspectiva és aquesta. D'acord? No sé si Josep anava sent així, deies alguna cosa? És el Rubí? No, vale. Doncs endavant, Ramon. I sobretot això, que si algú us dius alguna... Vull dir que ja no és un tema circular o no circular, sinó que la llei t'obre això, i justament aquest passa més enllà, pot ser la compra circular, però amb la part de clàusules ambientals és que ja no és com abans que és optatiu, és que és obligatori que n'hi hagi els contractes. És a dir, a molts ajuntaments ja ho esteu fent, però els departaments de contractació us haurien de demanar als serveis de medi ambient o els departaments de medi ambient de dir quines són les clàusules que hem de tenir ja de per ser. És a dir, que ja no és que cada cop que es compri alguna cosa haguéssim de venir a medi ambient. Escolta, què posem? No, ja posem, ja sí que ho posem o no ho posem. No. I han de tenir clar que sempre s'han de posar i per tant ha d'estar ja definit com a uns mínims que sempre s'han de posar, perquè si no, no pot ser de si me'n recordo aquest cop ho poso, és que si no hi són no hauria ja de sortir aquell plec o aquella contractació, d'acord? Igual que amb el tema social, però en aquest cas el que us toca més. Per tant, el canvi és total, perquè abans érem nosaltres que havíem d'anar darrere de compres i de contractació, ara és ells que ens han de venir i dir, escolta, digue'm què ets de posar, perquè si no, això en principi no estem posant el que hem de posar, no? Endavant, Ramon. Molt bé, gràcies, Enric, per aquestes anotacions importants. Us proposem a continuació fer una petita dinàmica també per posar en comú els vostres punts de vista i activar una mica la vostra participació i la dividirem en 2 parts. La primera part de la dinàmica és que us proposem que cadascú individualment pensi en el seu ens local, en el seu àmbit d'actuació i pensi en quines accions, quins processos de contractació pública verda, circular, ambiental, sostenible heu portat a terme o coneixeu que s'estiguin impulsant. Es tractaria, doncs, de pensar en el vostre municipi i compartir la vostra experiència. La vostra experiència no té per què ser la vostra individual, sinó del que coneixeu que està passant al vostre municipi en compra pública verda o circular. Per fer-ho, us proposem treballar en aquest mapa i és molt senzill. Us passem un link, ara us el passarà un momentet, Enric, el passarà pel xat, i la idea és que amb aquest link us apareixerà això i pugueu clicar
i dir jo soc a Sabadell i aquí posaré el que jo conec que està passant. Contracte de serveis de mobilitat en base a quota anual, m'invento, el que sigui. Ho porta a serveis econòmics. I si teniu un link, el poguéssiu posar. Es tracta de publicar un post com aquest, que cadascú faci el mateix, a nivell individual. D'acord? Per tant, veieu que és molt senzill, només es tracta de clicar més, podeu posar el nom del vostre municipi, si sou una comarca podeu posar qualsevol municipi de la comarca i aportar informació de l'experiència del vostre municipi en compra verda o circular. Si ho preferiu, també ho podeu fer des del mòbil. Es fa el mateix, és a dir, ho podeu obrir des del mòbil i buscar amb el botó més i afegir la informació del vostre municipi. Disposareu de 5 minuts per fer això, per tant, es tracta d'omplir una petita fitxa, un post-it del vostre municipi i després, de manera automàtica, l'Enric ens dividirà en 2 grups, no heu de fer res, o sigui, ens anirem a 2 grups i un cop siguem en aquest grup de treball, en aquest subgrup, es tractarà de que qui vulgui, dins d'aquest grup, tindrem 10 minuts, pugui compartir l'experiència del seu ens local, és a dir, pugui explicar el que ha escrit. No cal apuntar res perquè ja haureu fet la reflexió prèvia, només es tracta de que tinguem una conversa per escoltar l'experiència d'aquells municipis que han estat coneixent, que han estat fent alguna contractació ja verda o circular. Com més informació poseu en el post-it, millor, perquè serà més rica per al conjunt i després us farem arribar també aquestes aportacions. L'Enric ja ha compartit ara el Padlet. Gràcies, Enric. El Padlet és el link a la pàgina a la que heu d'anar. Per tant, el teniu en el xat o podeu, si algú ho fa amb el mòbil, escanejar el QR que teniu en pantalla ara. I ara, doncs, això, tenim 3, 4, 5 minuts perquè cadascú a títol individual cliqui el botó més, busqui el seu municipi i doni informació de què s'està fent, qui ho està fent i si hi ha algun link o alguna cosa rellevant que ho pugueu anotar. Si algú té alguna incidència o problema, podeu preguntar o escriure pel xat i intentem ajudar-vos. El link que ha compartit l'Enric en el xat i el que es veu en pantalla és el mateix, encara que aparentment veieu que és diferent perquè està escurçat en pantalla, però ens porta al mateix lloc. Perfecte, ara l'Enric està compartint la pantalla, estem veient com es van omplint alguns pòstits. Un segon, embolic, estic compartint, però està entrant des d'un altre lloc per omplir-ho vosaltres. Però bueno. Puc compartir-la jo, si vols? No, és perquè ens carrega que la gent s'animi a posar les pestanyetes. Si algú té algun dubte, ho ensenyem com es podia. Aneu aquí, en aquest botó rosa, i des d'aquí ompliu. També ens servirà això per fer un mapa geogràfic dels assistents que estan avui aquí. Podrem veure els municipis que avui estan presents. Joana, hauries de clicar el botó més o el llapis. A la part, si estàs a l'ordinador, a dalt, a la dreta, hi ha un botó de color rosa. Pots clicar en aquest botó. No el veig. Estic al mòbil, però no el veig. Si estàs al mòbil, apareix a la part inferior. Ja està, ja ho tinc. Sí? I aquí pots escriure terrassa i ja està. I el llistat i clica Gràcies. El nom i després el post. Quan sortiu fora, Clara, es desarà sol. O sigui, quan cliqueu a un lloc del mapa, quedarà guardat. De res.
Deixem 2 minuts perquè pugueu acabar d'omplir. Si algú té dificultats amb el mapa, no us preocupeu, ho podeu escriure al xat i ja ho omplirem nosaltres. D'acord? Per tant, que no sigui una barrera a l'ús d'aquesta eina. Per a aquells que teniu problemes, escriu al xat el nom del municipi o ens local i el que anàveu a escriure. Quan, Xavier, cliquis al botó, el primer pas és indicar el municipi perquè t'ubiqui geogràficament i després, quan ja l'has identificat el municipi i l'has clicat, compartiré un moment la pantalla perquè ho veieu. Cliquem al botó, buscar un lugar por su nombre, doncs aquí podem posar el nom del municipi, l'agafem, ens hi porta i aquí hem d'escriure el que vulguem. I ja està fet. D'acord. Enric, tens els grups més o menys preparats? Sí. El que farem a continuació serà repartir-nos en 2 grups on el que podrem fer és veure'ns les cares compartint, si voleu, la càmera i els municipis que vulguin puguin explicar una mica l'experiència del seu municipi, amb la intenció d'explicar-se més i aprofundir una miqueta més. Vale. Doncs res, acabem ara, fem una mica de mini posada en comú. Com ho vols fer, Ramon, això? Per un tema de temps, hauríem de ser àgils perquè ens queden 8 minuts de taller. Ara s'ha allargat una mica això. No sé si, Enric, podem incorporar les notes a un guió i compartir-les després? Vale, sí, doncs ja el que hem parlat cadascú, després ho afegim en un document, d'acord? Sí? D'acord, gràcies. Doncs seguim, si us sembla, amb l'últim bloc de la sessió. Farem el que puguem i el que no, el que quedi pendent, ja veurem la manera de seguir-ho treballant perquè havíem preparat alguns materials més. Però bàsicament, a partir d'aquí el que volíem seguir compartint amb el grup era, d'acord, hem parlat dels conceptes, hem parlat de la importància de la compra pública per contribuir a la circularitat, però com l'hem d'abordar, no? O sigui, quins són els passos que hem de seguir? I aquí és important tenir en compte que hi ha moltes estratègies diverses que es poden aplicar a diferents nivells, ja sigui a nivell de subministrament de productes, a nivell de serveis o a nivell més ampli, intentant canviar l'ecosistema o canviant el territori. És important amb això veure que s'hauran de fer canvis en aquests moments, les diferents etapes de la compra i la contractació per realment obtenir solucions més circulars. Llavors, diferents autors, això està extret d'un document dels països nòrdics, parlen de que les estratègies de compra circular es poden dividir en 4 nivells. D'alguna manera, els diferents exemples que puguem haver parlat podrien encaixar amb algun d'aquests 4 nivells. El nivell inicial seria que el que fem és comprar solucions circulars, entre cometes, existents. És a dir, intentem comprar aquells productes que hi ha al mercat que realment tenen atributs de circularitat, que poden ser més sostenibles. Amb això aconseguim comprar productes ambientalment millors i potenciar-los. Aquest seria el nivell inicial. Després, també des de la contractació es poden adquirir nous productes i materials circulars, és a dir, comprar solucions que ja no són les existents, sinó que a través de la contractació el que fem és promoure noves solucions o solucions que encara estan en una fase molt incipient. Amb això el que aconseguim és potenciar, impulsar productes incipients o nous productes que sabem que els hi falta una empenta per arrencar. Un altre nivell és contractar nous models de serveis circulars, és a dir, oblidar-nos de la compra d'un producte i passar a la contractació de serveis amb enfocaments nous. Comprar llum en lloc de comprar il·luminació o accedir a solucions de mobiliari en lloc de comprar mobles. I amb això el que podem aconseguir és potenciar models de negoci nous. I el nivell més ampli, més territorial, seria que amb la contractació el que fem és promoure ecosistemes circulars. És a dir, articular la contractació pública de tal manera que el que estimulem és que a nivell de territori hi hagi un canvi cap a un model més circular.
Per exemple, en processos on hi hagi simbiosi, hi hagi col·laboració, es tanquin cicles. Un exemple podria ser calefacció amb biomassa local dels boscos municipals, on tenim en una estratègia beneficis ambientals, gestió del territori, gestió de la massa forestal, energies netes i proveïdors de solucions energètiques. De manera que la pròpia contractació del plec ja estableix una sèrie d'elements o mecanismes o objectius que el que fan és contribuir a un ecosistema més circular. Per tant, veiem que en realitat hi ha un ventall molt ampli d'accions i aquí podríem encaixar diferents exemples que pugueu haver identificat. La segona part important és pensar en com integrar de manera estratègica l'economia circular. És a dir, què és el que és més estratègic? Es tracta d'afegir un criteri, una clàusula d'execució o un criteri ambiental? I aquí el que ens hem de plantejar és que abans de fer qualsevol compra ens hem de fer algunes preguntes. Hem començat la sessió d'avui parlant de la importància de fer-se les preguntes adequades. Ens podem preguntar què necessitem realment? Ens podem preguntar si el que necessito és comprar un producte o accedir a un servei, o si la propietat o accés ha de ser individual o pot ser compartit. De fet, en el grup que hem parlat abans, hem vist l'exemple de Castellbisbal amb la contractació d'un servei de subministrament temporal d'un vehicle elèctric compartit per a ser utilitzat pels serveis tècnics de l'Ajuntament i quan no el necessiten per la ciutadania. És a dir, això és una realitat on es contracta una solució de mobilitat i no només això, perquè el vehicle no el compren, sinó que, a més, es comparteix amb l'Ajuntament i la ciutadania. És un exemple que ens sembla brutal de repensar les necessitats i de repensar com es fa la compra. En aquest sentit, és molt important que tinguem clar que la compra, quan la iniciem, quan pensem en les necessitats, podem enfocar-la des d'una vessant tècnica o funcional. Seria com a dues grans línies de treball. Un enfocament tècnic a l'hora de fer compres, bàsicament vol dir que definim una sèrie d'especificacions tècniques que descriuen com és el contracte al mercat i diuen vull això amb aquestes característiques, amb aquestes i aquestes. I, per tant, proporciona uns requisits mesurables que permeten avaluar les propostes i incloure criteris de compliment. Un enfocament complementari és l'enfocament funcional, on no marquem aquestes especificacions tècniques o no són al centre, sinó que el que marquem són criteris funcionals o resultats. Què és el que esperem? Quines són les necessitats que volem satisfer? Per exemple, amb un enfocament tècnic podríem dir subministrament de 100 ordinadors eficients, durables, reparables i modulars amb garantia de 5 anys. Això seria l'objecte del contracte és la compra d'aquests ordinadors amb aquestes característiques. Però amb un enfocament funcional el que demanaríem en la compra és, per exemple, una solució informàtica per a ser en lloc de treball que estigui sempre disponible i operativa i que pot ser proporcionada amb dispositius que siguin eficients energèticament. L'enfocament és diferent i partim de repensar què és el que realment necessito. Necessito tindre els 100 ordinadors en possessió o necessito una solució informàtica, un servei de mobilitat, il·luminar un espai, climatitzar un edifici. Sota l'enfocament funcional, el que hi ha és molta més flexibilitat a l'hora de trobar solucions. És a dir, el mercat té més llibertat per innovar i per proporcionar una solució que sigui més efectiva. I això pot resultar en menys consum de recursos i menys costos. I més encara si ho avaluem amb criteris de costos de cicle de vida i tenim en compte quina és la solució que el mercat em pot donar per arribar a satisfer les meves necessitats. Evidentment, això és més complex, però realment és on la innovació pot permear, perquè si no el que fem són millores o innovacions incrementals però mai radicals. Per tant, la innovació és clau en la compra circular. La por aquí és si ens excedim i ningú es presenta o també si els tribunals ens ho tombaran o els serveis jurídics no donaran el vistiplau. I per fer això hi ha les consultes al mercat, que és un dels temes que veurem el dia 28. Les consultes al mercat ens permeten, en síntesi, dialogar amb el mercat abans de fer un plec i serveix per comunicar què necessita l'Ajuntament i, per tant, estem enviant una senyal. Vull il·luminació, no t'estic comprant bombetes o fluorescents, vull solucions d'il·luminació. Està comunicant unes necessitats, per tant, la consulta al mercat. També pretén recollir informació sobre el que hi ha, els productes i serveis, saber què és possible i què no és possible. I potser la resposta és que ara mateix algunes coses no són possibles, però els proveïdors s'ho apuntaran perquè saben que a la propera vegada han d'estar millor preparats per atendre
les necessitats de l'Ajuntament o de l'ens local. I finalment serveix per testejar la viabilitat de posar alguns criteris d'avaluació. És a dir, si poso això, això i això, és una cosa que puc demanar o no ho puc demanar? O en quin nivell poso aquest criteri? I us passem aquí un link amb una miqueta més d'informació a les consultes del mercat, però penseu que és un tema que també treballarem més en el proper taller. Ens han quedat força coses a l'aire, però potser millor presentem el proper taller i la resta ja veurem com canalitzar-les. Enric, et sembla bé? Sí. Sí. En el document que us passarem veureu que hi ha molts recursos i notes finals. Recursos vol dir que us hem passat els links a diferents documents que ens semblen de referència de la Comissió Europea, de projectes europeus, guies de compra circular, contractació circular. Hi ha molts materials perquè els hi pugueu fer una ullada. I potser l'important és això d'aquí, lliçons en compra pública circular. En primer lloc, identificar i repensar les necessitats reals. És el primer pas. Què necessito comprar? Quina necessitat tinc? En segon lloc, un element important és que això ens portarà a canviar els paràmetres, les clàusules i els tipus de contractació. Aquest canvi d'un enfocament tècnic a funcional és un repte a nivell d'articular el contracte. Per tant, caldrà canviar elements. Tot i que això sigui dificultós al principi, és un canvi d'hàbit. En tercer lloc, pot ser necessari reorganitzar a nivell intern els elements, l'estructura de l'Ajuntament o els procediments que hi ha. És a dir, com ens organitzem entre departaments, contractació, medi ambient, promoció, serveis jurídics, per tal d'alinear-nos en fer un plec clar i ambiciós. En quart lloc, el diàleg i la col·laboració amb el mercat són essencials. És a dir, si volem innovar no ho podem fer d'esquena al mercat, per tant és essencial saber què és el que és possible. Aquí entrarien els temes de les consultes al mercat també. I també és important la col·laboració amb altres institucions, és a dir, no hem d'inventar-nos cada cop un plec nou. Preguntem a altres municipis, mirem si hi ha centrals de compres disponibles, aprenguem de l'experiència d'altres perquè al final es tracta d'identificar de quina millor manera podem fer la compra pública. En cinquè lloc, és essencial també destinar recursos a fer un seguiment per assegurar la sostenibilitat d'allò que s'ha contractat. A vegades fem l'esforç en contractar i després no fem el seguiment. I, finalment, calen recursos i formació i sensibilitzar el personal de l'administració. Cal perdre la por que a vegades es té quan intentem innovar en la compra pública. I això és de valents fer el canvi i cal que ens preparem i tinguem una actitud oberta i receptiva. D'aquí 2 setmanes, el divendres 28, seguirem aprofundint en aquests temes. Tindrem la sort de comptar amb l'Anna Ciutat. Ella és la subdirectora general de Regulació i Supervisió de la Contractació Pública de la Generalitat de Catalunya, de base de formació jurista i té un coneixement molt profund de la llei de contractació. Per tant, és una gran oportunitat tenir-la ella aquí amb nosaltres d'aquí 2 setmanes per poder escoltar-la i fer-li preguntes sobre què ens permet les regles del joc. Per tant, us animem a que d'aquí 2 setmanes estigueu amb nosaltres i durant aquest temps, d'aquí a les 2 setmanes, pugueu fer preguntes. Per altra banda, tindrem també la Mar Campanero, la responsable del programa Ajuntament Més Sostenible de l'Ajuntament de Barcelona, que ens aportarà la visió d'un ajuntament gran com el de la ciutat de Barcelona en compra pública verda i circular. Per tant, us posem com a deures una mica fer l'exercici de plantejar qüestions per a les ponents per tal de que adaptin una mica el que ens volen explicar a les vostres necessitats. Si teniu dubtes sobre com aprofitar el marc legal, quines escletxes deixa obertes, quines possibilitats deixa, l'estem aprofitant o no, l'Anna Ciutat ens podrà orientar. I si volem conèixer més detalls del que està fent Barcelona, les barreres, dificultats, aprenentatges de la compra pública a Barcelona, doncs també la Mar ens podrà ajudar. Us passarem aquest link que estarà obert durant aquestes 2 setmanes per tal que feu arribar preguntes per l'Anna i per la Mar. I alhora us animem a que feu l'exercici intern als vostres ens locals d'indagar sobre què s'està fent o què es vol fer al vostre ajuntament. En el grup de treball ens deien bé, jo sé que es fa alguna cosa però no ho porto jo,
us animem a que parleu amb les persones que estan fent i s'estan enfrontant a la contractació pública sostenible, circular, responsable, per saber una miqueta més sobre què estan fent i per obrir la porta a que si tenen problemes, dubtes o inquietuds que creieu que podem canalitzar en el propi taller, doncs que us les facin arribar. Per tant, el link en aquest mapa territorial on heu posat informació seguirà també obert, podeu tornar-hi a entrar, us enviarem un mail amb aquests links perquè ho tingueu clar, podeu tornar-hi a entrar i podeu ampliar la informació. I, evidentment, estem a la vostra disposició per escoltar aquelles inquietuds que tingueu perquè creiem que és un tema que és d'interès força transversal i que pot donar molt de sí. Doncs, gràcies, Ramon. Ho deixaríem avui aquí, però això, repassem els deures. Per això vam fer aquests 15 dies, perquè si tingueu temps de, primer, vosaltres mateixes pensar preguntes que vulgueu transmetre als ponents, perquè així una part ja poden venir preguntes que els haurem fet arribar i les puguin contestar ben preparades. 2, aprofiteu per preguntar al vostre ajuntament, a compres o a altres departaments, informació sobre aquests contractes, o al grup també ho hem parlat, si teniu els plecs així ens els feu arribar o coses que puguem acabar de complementar la informació. 3, si algun tema dels que avui surten han sortit o sortiran que creieu que val la pena aprofundir més en detall, doncs també ens ho dieu, perquè llavors ja no per la propera sessió, sinó que algunes sessions ja posteriors anar aprofundint en la temàtica. Però que doni resposta a coses que a vosaltres us interessin, perquè al final ens podem anar explicant coses, però si no us interessen prou, doncs donem tota la informació i vosaltres aneu treballant. Per tant, això, que tingueu aquests 15 dies per fer aquests, ja veureu que no són molt difícils els deures que us hem posat, però que tingueu aquest temps per recollir aquesta informació, ens la passeu, ens ho pregunteu i podem donar millors respostes a la propera sessió o en posteriors que es puguin seguir fent. A nostre ja hem apuntat alguna possible acció específica, per exemple, el contracte de recollida de Barcelona, que segurament sí que ho programarem pel tema específic de recollida. La resta, us retornarem la documentació, l'enllaç amb el vídeo, amb l'enregistrament d'avui de la part del plenari, les sales no s'han gravat, no es graven, i si necessiteu certificat d'assistència per avui, ens ho demaneu, si us podeu esperar per les 2 sessions, ja ens ho demaneu quan acabem les 2 sessions, i qualsevol cosa ja sabeu on som. D'acord? Doncs vinga, bon cap de setmana, salut, i ara ja passejar per tot Catalunya per on vulgueu el dissabte.